Ens aturem als estudis de Ràdio L'Hospitalet de l'Infant quan falten 7 minutets perquè siguin en punt les 6 de la tarda. Moment per treure'ns el barret, com dèiem. Moment de saludar a la nostra companya Iris Rodríguez. Iris, bona tarda, bon dijous. No sento a l'Iris perquè s'ha d'engegar el micro. Ara sí. Moltes coses alhora. Bona tarda. Home, no, les de sempre, engegar el micro i... Escolta, a qui dediquem el nostre homenatge d'avui? Doncs, com ja sabem, els dijous els nostres protagonistes són els joves. Avui coneixerem la realitat de la pandèmia des del punt de vista de José Manuel Páez, propietari del Club Agility Cani Roig a Mont-roig del Camp, on ensenyen també ensinistrament, educació i modificació de conducta canina. Molt bona tarda, José. Hola, bona tarda. Quan va començar la teva afició pel món dels gossos i dels animals en general? Pues realmente llevo desde pequeño. Siempre he estado rodeado de perros y esta afición me viene ya desde bien pequeño. I quan es triga més o menys a tenir un gos ensinistrat? Com? Quan trigaríem més o menys en ensinistrar un gos? Vale. Bueno, esto depende mucho también del tipo de perro que tenemos, de la edad. Normalmente en poquitos meses, si el dueño trabaja bien, el perro ya puede estar bastante ensenyado. I trobes diferència a l'hora de treballar amb un gos de raza a fer-ho amb un gos mestí? Sí, los perros de raza siempre suelen tener ya predisposición a algo. Dependiendo de si es de caza, si es de trabajo, esto ya te pueden dar bastantes opciones, ¿no? Para poder llegar a trabajar mejor con el perro. I què diries que és el més difícil d'ensinistrar un gos? El més difícil, bueno, tema de modificación de conducta canina. Estamos hablando de cuando perros ya tienen ciertos problemas, ya sea de conducta, de agresión, reactividad con otros perros, con otras personas. Esto siempre suele ser un poquito más difícil. José Manuel, escolta una cosa. En aquest espai el que fem és conèixer a persones com tu que en un moment de pandèmia han seguit fent la seva feina. La pandèmia ha afectat també a la conducta canina a la que ara feia referència? Bueno, en verdad no mucho. Nosotros lo que solemos hacer es mandar trabajo al cliente. En casa siempre tenemos que seguir trabajando con el perro. Entonces, si un buen, ¿cómo decirlo?, propietario trabaja bien con el perro, la pandemia no le ha tenido que afectar. Todo lo contrario, le ha tenido que mejorar esa conducta porque ha tenido mayor tiempo para estar con el perro en casa. De fet, en el moment més àlgid de la pandèmia, quan ja començaven a flexibilitzar-se també les restriccions, qui podia sortir de casa precisament eren els propietaris de mascotes, no? No sé si això ha ajudat també a tenir aquesta regularitat en les conductes. Sí, la verdad es que sí. En momentos puntuales, ¿no? Que es lo que tú dices, ¿no? Que sales a la calle, no te encuentras gente, no tienes coches. Los perros se notan que estaban un poquito más tranquilos. La vida del ser humano para el perro es muy estresante. Es todo muy deprisa, mucho ruido. Entonces, nosotros siempre intentamos llevarlo al punto del ser humano, pero no llegamos a meternos en lo que piensa realmente el perro. Entonces, es una vida estresante para ellos. Fem una cosa, José Manuel, hem de marxar un momentet nosaltres a publicitat, però després del butlletí informatiu de les 6 seguim parlant amb tu, ens segueixes explicant cosetes de la teva feina i sobretot com les has viscut en aquest temps de pandèmia. I vostès no desconnectin la seva ràdio local. Petita pausa i de seguida tornem. En tot cas, nosaltres hem marxat a publicitat mentre ens traiem el barret, mentre fèiem el nostre particular homenatge. Avui el nostre convidat és als estudis de Ràdio L'Hospitalet de l'Infant perquè és propietari del Club Agility Cani Roig a Mont-roig del Camp. Es tracta de José Manuel Páez. José Manuel, ens explicaves una miqueta la pandèmia com ha afectat a les mascotes i, aparentment, hauria d'haver anat en positiu, a millor. Pel que fa, doncs, això, a l'ensinistrament i les bones conductes. Sí, correcto. I durant el confinament vas decidir comprar el club i passar a ser l'únic propietari. Una acció bastant valenta per com estaven les coses en aquell moment, però podríem dir que tot ha anat molt bé i cada vegada el club està pujant més, oi? Sí, la verdad es que sí. Tuvimos un parón, la verdad, el verano pasado. Tuvimos que cerrar el club durante 3 meses. Bueno, pues como muchos otros negocios. Y bueno, a la vuelta pues tuvimos ciertos problemas con los pagos del club y tal. Y bueno, decidí con la Junta que lo pagaba yo todo y pues hasta ahora decidí quedarme con el club, comprarlo, pagar la parte que había del préstamo y
Y así ha sido. Me he quedado con el club y he podido tirar hacia adelante con él. I explica'ns una mica en què consisteix una competició d'agility o el que feu diàriament en els entrenaments. Vale, nosotros, pues bueno, enseñamos al perro primero un poco de lo que es educación básica, ¿vale? Lo que es el sentado, el quieto y sobre todo la llamada. A partir de aquí ya le enseñamos al perro a pasar varios obstáculos, un salto, un tubo y otros obstáculos que se le llaman zonas de contacto. De aquí ya pasamos al tema de la competición, que es atravesar todos estos obstáculos en el menor tiempo posible. Entonces hay un juez en pista que te pone un circuito con todos estos obstáculos y tú tienes que pues, pasarlo con tu perro. I t'he preguntat abans què era el més difícil d'ensinistrar un gos, però en aquest cas, en l'agility, què és el que més li costa als gossos? Las zonas de contacto. Las zonas de contacto es una zona no peligrosa, pero estamos hablando de que son obstáculos que están a una altura. Entonces tenemos que enseñarle al perro a pasar por allí, que no se caiga sobre todo, que no se haga daño, evitar que se hagan daño. Y tienen, pues como bien dices, zonas de contacto, son unas zonas que el perro está obligado a tocar. Què és, zones de, és a dir, per visualitzar-ho, pels que no coneguem gaire aquest món. Zona de contacte, en aquest cas, quan parlaves d'una cosa, d'una estructura, d'un element amb alçada, seria, per exemple, que el gos passés per damunt d'una estructura molt fina, per exemple, a una alçada doncs, considerable. Entenc, Sí. No ho sé. Sí, te pongo el ejemplo de una pasarela, ¿vale? Tenemos una rampa de subida, una rampa de bajada y tenemos a una altura de 1,5 metros una pasarela muy finita. Entonces, el perro, tanto en la subida como en la bajada, tienen unas zonas de contacto que el perro está obligado a tocarlas, no puede saltar. Déu-n'hi-do, aquí la tasca lloable de tots els que us dediqueu a l'ensinistrament, doncs, en aquest cas, de gossos o de mascotes. Fem una cosa. En aquest programa nosaltres sempre tenim dues sorpreses pels nostres convidats i convidades de la secció en concret en què ens trobem ara. La primera d'aquestes sorpreses és una prova, un petit examen. A les mascotes podem dir que se'ls fa passar proves o que se'ls sotmet a exàmens? Sí, bueno, los mismos entrenamientos son exámenes. Realmente tú vas practicando, luego cuando te vas a una prueba, ese es el examen final, por así decirlo. Entonces ahí tienes el resultado de tu trabajo que has ido haciendo durante todos esos meses. José Manuel, doncs arriba ara l'hora del teu examen final en aquesta secció. L'Iris et farà 10 preguntes breus que el que busquen són 10 respostes molt breus, amb una o dues paraules. I el que és molt important és que les has de respondre tan ràpid com sigui possible. Però vaja, estic convençudíssim de que ho faràs a la perfecció. Iris, quan tu vulguis. Vinga. Completa la frase. El que més es troba a faltar abans de la pandèmia és... Un abrazo. De l'1 al 10, quina nota poses a la gestió de la crisi? Un 6. Si haguessis de definir la pandèmia amb un emoji, quin seria? De la carita triste. Una banda sonora o música que et serveixi per refer-te els moments més difícils. Metallica. Hem de donar suport a la cultura i pots escollir entre anar al teatre, al cinema o a un concert. Amb què et quedes? Un concert. Ets més de menjar per emportar o de cuinar a casa? De cuina a casa. I quin és el plat per excel·lència que fas? Aquest és difícil. L'arròs. Alguna cosa que hagis descobert o redescobert amb la crisi de la Covid-19? Descobert o redescobert? A mi mateix. Aquesta secció del programa la dediquem als herois i heroïnes locals com tu. Si poguessis triar un superpoder, quin seria? Leer la mente. I per acabar, un desig o propòsit perquè es faci realitat aquest 2021. Un desig. Que continuï endavant el club. Molt bé. Fantàstic, prova superada, a més, doncs, seguint les instruccions del nostre qüestionari. Aquesta era la primera sorpresa que teníem preparada, José Manuel. La segona és que algú que et coneix t'ha enviat un missatge, una nota de veu a través del WhatsApp. Tu ets molt d'enviar notes de veu del WhatsApp, que per cert ara es poden reproduir més ràpid. Si algú te la fa molt llarga, apretes 2 vegades i tu n'envies? Sí, i molts. Molts. Doncs Sí, mira, sí. algú que et coneix t'han enviat un a través de Carrer Major. Escoltem-lo.
José es una persona luchadora, tiene muy claros sus objetivos a seguir y aunque de vez en cuando le crezcan pedruscos en su camino, es capaz de quebrantarlos para seguir adelante. Su pasión por los perros y por los animales en general le viene desde bien pequeño. He escuchado una infinidad de historias sobre él y cómo jugaba con caracoles más grandes que su cabeza y cómo siempre iba detrás de los perros. Siempre ha tenido una conexión especial con ellos y la mayoría de veces entiende más a los perros que a las personas. Tiene un corazón enorme y siempre antepondrá a sus animales y a sus cercanos antes que a él. Verlo trabajar y ver cómo es capaz de modificar una conducta de un perro en tan poco tiempo hipnotiza y la gente se queda con la boca abierta. José, cuando tiene una idea en mente, por A o por B, llegarà hasta el final. José, qui t'envia aquesta nota de veu, qui t'envia aquest missatge a través del programa? Gabriela, mi pareja. Escolta, un cor molt gran ens diu que tens i queda demostrat amb aquesta feinada que fas amb les mascotes, en concret amb els gossos, i sobretot que en temps de pandèmia, escolta, hagis estat aventurer, t'hagis llançat a la piscina, en aquest cas, doncs, per agafar més responsabilitat al capdavant del que ara és el teu negoci. Sí, sí. Bueno, es lo que decíamos antes, ¿no? Siempre he tenido esa pasión y no sé por qué siempre he tenido una conexión especial con los perros. Mi madre me lo decía de pequeño que un día iba a tener un susto porque desde bien pequeño veía un perro y lo primero que hacía era abrazarlo. Siempre sufrían mucho por mí en este sentido. José Manuel Páez, propietari del Club Agility Can i Roig a Mont-roig del Camp. Moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres aquesta estoneta al carrer Major de les ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona. Molta sort. Gràcies i gràcies a vosaltres. Adéu. A reveure. I nosaltres, mira, que ens acomiadarem del José amb Metallica, ja que ha dit que era doncs, això, la banda sonora que en temps de pandèmia ajuda a aixecar ànims. Em penso que l'Iris ja estarà d'acord. M'agrada Metallica. Li agrada. Sabia que sí. Iris, que acabis de passar un bon dijous. Fins demà. Adéu.